Benvinguts aquells regidors i aquesta gent que ens acompanya avui a la sala, regidors, regidores, benvinguts a la sessió ordinària del mes de març de 2024, que aquesta vegada hem avançat un dia, el dia normal de celebració dels plens. Si em permeteu, benvinguda a la Retribució de Cardedeu també, com sempre està acompanyant-nos en els plens. Abans de començar el ple, a petició de la regidora de Cultura i Patrimoni, la Maria Andreu, procedirem a llegir, com avui és el Dia Internacional del Teatre, procedirem a llegir el manifest que està preparat per... No sé qui ho ha preparat, Maria. Endavant, Maria. Hola, avui quan he llegit aquest manifest he pensat que era com adequat, que parla de la persona, parla del que té la persona d'igual amb les altres persones i el que té de diferent amb les altres persones i com acceptar la diferència. És del Jaume Fossé, aquest any ha fet ell el manifest i es diu L'art és pau. Cada persona és única i alhora com qualsevol altra persona. La singularitat és l'exterior i es pot veure amb força claretat. Però també hi ha alguna cosa dins de cada individu que pertany a aquesta persona, és a dir, només a aquesta persona. Podem enumerar-ho l'ànima o l'esperit, o fins i tot no necessitem descriure-la en paraules, deixem que només sigui. Però alhora que som diferents, també som iguals. Les persones de totes les parts del món són bàsicament les mateixes, no importa l'idioma que parlem, el color de la nostra pell o el color dels nostres cabells. Potser és una mica paradoxal que tots siguem completament iguals i diferents alhora. I potser l'ésser humà és paradoxal en la seva distància entre cos i ànima, entre el més terrenal i tangible i el que transcendeix les limitacions materials i ancorades. Però l'art, el bon art, aconsegueix de manera miraculosa combinar el que és completament únic i l'universal. Sí, aconsegueix que l'individu, el que en podríem dir l'estranger, sigui universalment entès. D'aquesta manera, l'art trenca les fronteres entre llengües, regions del món i països. Així, reuneix no només el que caracteritza cada individu, sinó també, en un sentit una mica diferent, les característiques individuals de cada grup de persones, per exemple, de cada nació. I l'art no ho fa fent que tot sigui igual, al contrari, es mostra les diferències, allò que ens és aliè o estrany. Tot bon art té precisament això, alguna cosa estranya, allò que no acabem d'entendre i que, tanmateix, entenem d'una manera o altra. L'enigmàtic, com es podria dir, que fascina i crea transcendència. La transcendència que tot art ha de contenir i que alhora ens ha de guiar. I no se m'acut una manera millor d'unir els contraris. Això és precisament el contrari dels conflictes violents, que massa sovint veiem desplegar-se en intents destructius de destrossar allò aliè, l'únic i diferent, sovint fent ús de les innovacions més bèsties que ens ha portat la tecnologia. Es converteix en terrorisme, es converteix en guerra. Els humans també tenim un costat animal. Estem motivats per l'instint, de manera que l'altre, l'estranger, no és vist com una cosa fascinant i enigmàtica, sinó com una amenaça per la pròpia existència. I aleshores l'únic, el diferentment universalment comprensible, desapareix i es converteix en una identitat col·lectiva on la diferència és l'amenaça que s'ha de controlar. El que es percep des de fora com una diferència, per exemple, les diferents religions o ideologies polítiques, es converteix en una cosa que cal combatre i dominar. La guerra és la lluita contra l'íntim, l'únic, i és la lluita contra tot art, contra l'essència més íntima de tot art. He optat per parlar d'art en general, no de l'art del teatre en particular, perquè, com he explicat, tot bon art, en el fons, gira al voltant del mateix. Es tracta d'agafar allò absolutament únic, allò absolutament específic i fer-lo universal, d'unir el particular amb l'universal de la nostra expressió artística. No es tracta de suprimir la singularitat, sinó d'emfatitzar-la, deixant brillar clarament allò estrany i desconegut. És tan senzill com que la guerra i l'art són oposats, així com la guerra i la pau són oposats. L'art és pau. Jaume Fossé. Moltes gràcies, Maria. Ara sí que procediríem a l'inici del ple.
Excusem l'assistència de Blai Taverner, que avui no podrà ser entre nosaltres. Així doncs, de l'ordre de la part resolutiva, el primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació de l'acte de la sessió número 224 del ple municipal corresponent al 29 de febrer de 2024. Algú vol dir alguna cosa al respecte? No? Passem doncs al punt de votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels assistents. El segon punt de l'ordre del dia era l'aprovació de la sol·licitud del conveni interadministratiu entre el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Cardedeu per a la prestació del servei de centre de dia per a gent gran Les Teixidores, amb data i efecte 1 de gener de 2025. Per part del senyor Jordi Abat. Sí, bona tarda. Com ha dit l'alcalde, doncs el que fem avui és un tràmit que fem cada 5 anys i que és l'aprovació de la sol·licitud del conveni que tindrà efectes a partir de l'1 de gener en relació al conveni que hi ha entre el Departament de Drets Socials i l'Ajuntament de Cardedeu per la prestació del servei del centre de dia de Les Teixidores. El que es conveniarà de fet a partir de gener, quan es signi el conveni, seran les 20 places públiques i de les 30 que tenim, com tots sabeu, en tenim 20 públiques i 10 privades. Simplement és un tràmit que ens demana el Departament de Drets Socials per iniciar la confecció del conveni i la posterior signatura. Moltes gràcies, Jordi. Es demana intervenció per part del grup. Endavant, Mercè. Hola, bona tarda. Més que res, posar en valor la tasca que fa el centre de dia Les Teixidores, tant pel que fa a les famílies i a les persones grans que hi assisteixen i tornar a reivindicar una vegada més la qüestió de la municipalització del servei, que ens agradaria que fos un servei de gestió pròpia, no només per donar una millor qualitat, sinó també per millorar les condicions de les treballadores. Evidentment, votarem a favor. Gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, endavant, Laura. Bona tarda. Doncs sí, és un tràmit principalment administratiu, però vista tota la documentació, que realment ja des de 2008 hi ha aquest conveni de col·laboració que s'ha d'anar renovant, l'últim cop en 2019, caducava ara aquest desembre d'enguany. Vist que hi ha l'informe favorable del cap de la CAP de Gabinet d'Acció Social, doncs nosaltres també votarem a favor. Passem doncs al punt de votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat dels assistents. El tercer punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Cardedeu per a la creació de l'Oficina Municipal d'Escolarització. Maria, endavant. Hola, bona tarda. Bé, com sabeu, l'Oficina Municipal d'Escolarització és un servei que pot oferir al poble a tots els infants que s'han d'escolaritzar a Cardedeu. Fins a aquest moment nosaltres només teníem aquest control de totes les dades de les escoles bressols, no les teníem ni a la primària ni a la secundària. Què vol dir això? Doncs que no tenim cap possibilitat d'informació sobre necessitats específiques especials que hi ha en cada centre, sobre places escapatòries de necessitats específiques especials en cada centre, com la possibilitat d'informació i coordinació amb els serveis socials. No podem donar cap informació a cap família que ens ho demani. Les famílies s'havien d'accedir directament a les escoles per parlar del curs vinent si volien accedir-hi. A partir que es faci aquest servei de l'oficina, això passarà a ser control d'aquí de l'Ajuntament de Cardedeu i a més hi ha una cosa molt bona, que és que dona continuïtat a una persona que ja treballa a l'Ajuntament a partir d'una millora del servei d'educació, que és que aquesta persona fins ara estava ja en relació amb les escoles i tramitant totes les escoles bressol i ara també portarà a l'oficina municipal. O sigui que creem una plaça fixa per aquest servei. Hi ha una subvenció, l'altre dia m'ho preguntava en Joan Masferrer, hi ha una subvenció cada curs pel funcionament de l'OME, que és una subvenció directa, que no és una subvenció que es desprà, sinó que és directa pel fet de tenir l'OME. I ja està, no sé. Es demana intervenció. Nicolás, endavant. Sí, bona tarda. És una proposta a l'OME que nosaltres també portàvem a programa. Estem molt interessades en dotar de contingut aquesta oficina per lluitar sobretot per la xacra de la segregació social. També entenem que és una
lluita que ha de ser integral necessàriament, ha de tenir una vessant política, també econòmica, també social. En tot cas, aquesta oficina va en aquesta direcció. Nosaltres votarem a favor i expressem des d'aquí la nostra voluntat per treballar conjuntament també amb els centres en aquest projecte, no? en fer-lo viable. Gràcies. Moltes gràcies per part d'Esquerra. Laura, endavant. Hem vist la proposta, revisada tota la documentació de l'expedient i que evidentment el Departament d'Educació ja ha donat el vistiplau. No hem vist o no he sapigut trobar a la documentació de l'expedient si seguint una mica la línia d'aquests darrers 8 anys en els que hi ha hagut un treball molt coordinat, no? Entre l'Ajuntament i la comunitat educativa i les famílies, si s'havia informat d'aquesta intenció política d'obrir la OME. En tot cas contem que sí i que n'està al cas. Dit això, doncs, nosaltres votarem a favor. De fet, nosaltres també portàvem al programa electoral la recuperació de l'Oficina Municipal d'Escolarització, doncs perquè considerem que és una gran eina per garantir un procés de matriculació i d'accés a l'escolarització regit per als principis d'igualtat, de lluita contra la segregació, per la inclusió educativa, pel foment de la cohesió social i per poder acollir i acompanyar les famílies, més enllà d'un tema de dades que també està molt bé, però sobretot doncs, per poder donar aquesta acollida i poder acompanyar tant en les famílies com els infants i el jovent doncs, en tot aquest procés d'escolarització obligatòria. Aquest acord finalitzador del procediment administratiu és un primer pas doncs, per poder tenir aquesta OME. Considerem de vital importància poder anar fent seguiment d'aquest procés. Per descomptat, si aquest ple així ho aprova, que compto que sí, doncs poder difondre el contingut d'aquest acord, més enllà del portal de transparència, poder-ne fer difusió a la comunitat educativa, a les famílies i bé, la població de Cardedeu en general. I res, també esperem doncs, que compteu amb l'oposició durant aquest procés i que ens tingueu en compte i que sapigueu doncs, que podeu comptar amb nosaltres o almenys amb el grup municipal d'Esquerra. La CUP suposo que també. Gràcies. Moltes gràcies, Laura. Vols dir alguna cosa més, Maria, al respecte? No, absolutament d'acord amb la segregació, vull dir que realment és una eina contra la segregació. Per sort aquí a Cardedeu no en tenim massa, però que realment per tot el que és la igualtat i l'equitat al moment de l'escolarització és molt important. I després heu dit una cosa també molt important, que ara no sé quina era, que he pensat que això també ho he de dir i no me'n recordo quina era. Ah, sí, que evidentment que seguirà també potenciant tota aquesta relació amb les escoles. Ara s'ha avisat, ja es va dir que es demanaria per tenir-la, totes les escoles estan d'acord, evidentment, i que intentant millorar el que és tota l'educació a Cardedeu a través del pla educatiu d'entorn i tot el que s'ha fet fins ara, que ha sigut molt bo i que ha estat molt bé. Que sí. Moltes gràcies, Maria. Si us sembla bé, passem al punt de votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat dels assistents. El quart punt de l'ordre del dia és l'aprovació de la concessió administrativa de domini públic per l'ús privatiu i explotació del bar-restaurant La Guingueta al Parc Pompeu Fabra. Carme? Bon vespre. Es tracta d'una concessió demanial. L'objecte del contracte és l'explotació del bar-restaurant anomenat La Guingueta al Pompeu Fabra. Llavors, comencem. Les condicions del règim econòmic de la concessió és un cànon econòmic de la concessió, serà d'un import mínim anual de 9.900 euros, més IVA, que l'IVA és un import de 2.079, equivalent al 21%. Amb aquest preu està inclòs també la terrassa, vull dir que no tindran un pagament de taxa a part, sinó que està dintre d'aquest cànon. Després tenen que fer unes inversions, unes obres d'instal·lacions, que una d'elles són l'adequació de la sortida de fums de la campana, d'extractora de la cuina, habilitar la zona exterior de residus amb tancaments de fusta, instal·lació de 2 portes d'antivandalisme en els 3 lavabos d'ús públic, perquè, com sabeu, últimament hem tingut ja 3 robos, que hem tingut que canviar 3 vegades el pany de les portes, per tant, a veure si d'aquesta manera aconseguim que això no passi. Instal·lar un sistema d'enllunament automàtic per detecció de presència en moviment amb els 3 lavabos d'ús públic, pintar l'interior i exterior de totes les dependències de la Guingueta d'ús privatiu. Tota aquesta inversió hi ha una valoració dintre del projecte de 15.000 euros. El termini de vigència de la concessió serà de 7 anys, que es comença el dia següent de la seva formalització, que finalitza el 31 de desembre del 2031,
en previ vist que aquest no hi haurà pròrroga. Com sabeu, abans es feia 4 més 2, amb 2 anys de pròrroga, aquesta vegada s'ha fet 7 directament, perquè entenien que podia ser més atractiu i una vegada que les persones que fan la inversió i el cànon que tinguin més temps per poder recuperar-ho. Llavors es porta a aprovar el plec de concessions administratives, la memòria justificativa i tècnica que regirà el contracte. Es demana tota intervenció per part d'Esquerra. Endavant, Núria. Bé, apuntar que des del grup d'Esquerra votarem en contra, bàsicament perquè en aquesta adjudicació no es prioritza la proposta de servei més enllà de la gestió de l'equipament i perquè en fons i forma no donen cap valor a la proposta de servei que pugui fer l'empresa concessionària. Només es fa que blindar el contracte amb un plec d'obligacions de disponibilitat i manteniment per les possibles activitats esportives, festives i de l'espai, com Festa Major o Fira de Sant Isidre, i també perquè fan recaure unes obres de 15.000 euros sobre l'empresa adjudicatària, de millores sobretot no vinculades només a l'equipament, sinó també a les instal·lacions com a tal, el que comentàvem de portes o per al que fa la gestió de residus. I pel que fa als criteris d'adjudicació, el motiu principal que premiaran serà la millora del cànon, hem vist. El que podran recaptar diners, un criteri merament econòmic sense valorar les possibles propostes de valor del servei, com dèiem, que poden ser de valor afegit vinculades amb la dinamització de les activitats lligades a l'entorn o al producte en si de proximitat. Moltes gràcies. Vols donar resposta, Carme? Sí, a veure, si recordeu, nosaltres estàvem al govern del 2018, es va fer la guingueta, la concessió, en prestació de serveis. No ha funcionat. Clar, si una cosa que fas, una prestació de serveis, no funciona al llarg del temps, és absurd tornar a fer el mateix. Vull dir, ells tenien, era un punt d'informació, després un punt de BTT, i això no va funcionar en aquests anys. Per tant, ara s'ha convenut de dir, bueno, doncs fem un cànon normal del servei de bar de restaurant i prou. Amb els lavabos que estàs parlant de tot, són uns lavabos, uns serveis que s'utilitzen també per la guingueta pel seu servei. Per tant, per això també s'inclou com a servei, com a inversió. I llavors s'ha valorat que millor era una concessió de Manial com una altra, per la vista que no ha funcionat en els anys anteriors. Molt bé, passem al punt de votació. Vots en contra de la proposta? Abstencions? Vots a favor? Queda aprovada per majoria absoluta. El cinquè punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'addenda 2024 al conveni de desplegament de l'atribució de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de Cardedeu de gestió dels residus municipals i dels residus comercials al Consorci per a la gestió dels residus del Vallès Oriental. Xavi, endavant. Bona tarda. Com ha comentat el senyor alcalde, passem a intentar l'aprovació de l'addenda del 2024 del conveni de desplegament de l'atribució de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de Cardedeu de gestió dels residus municipals i dels residus comercials al Consorci per a la gestió dels residus del Vallès Oriental. Com teniu vosaltres a la vostra disposició a l'informe, per no estendre'm gaire, m'enfocaré en que sí que teniu una taula en la qual es descriuen cadascun d'aquests serveis, l'import de cadascun d'aquests serveis, el tant per cent, que en aquest cas és un 5% de despeses generals, i el que suposaria el cost total. Això ascendeix a 1.791.640 euros. Per tant, el pressupost pel servei de recollida de residus porta a porta és des del gener fins al desembre del 2024. Aquesta addenda també conté els preus unitaris per al buidatge de la compactadora i banyera de voluminosos provinent del servei de neteja viària i bàsicament els acords seria aprovar aquesta addenda i segon notificar aquest acord al Consorci per la gestió dels residus del Vallès Oriental. Moltes gràcies. Demà intervenció per part de la CUP. Mercè. Sí, nosaltres votarem a favor de l'addenda i tornem a reivindicar el servei de porta a porta com ja s'ha fet aquests últims anys, tot i que va tenir un inici, diguem-ne, que difícil. Suposo que ja està més que demostrat amb les dades que en el darrer ple i que en les comissions hem pogut veure que el servei realment funciona, per tant estem a favor de que continuï i d'aquesta addenda.
només continuar amb la línia de que ens agradaria que alguns dels serveis que es presten al porta a porta es poguessin fer de forma municipalitzada, com en aquest cas s'ha fet el servei de la inspecció, repàs i inspecció, sí, ho tinc aquí apuntat, el repàs i inspecció que des d'aquest gener del 24 ho fa l'empresa pública. Llavors ens agradaria continuar en aquesta línia, però evidentment votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè, per part del grup d'Esquerra. Joan? Sí, nosaltres també reivindicar el servei de recollida porta a porta i el seu èxit, com s'ha fet patent ja una vegada s'ha tingut un any natural acabat amb les valoracions del 2023. Malgrat això i malgrat que evidentment hi ha confiança en l'execució del Consorci, nosaltres ens abstindrem al punt no per l'adenda en si i no pel conveni en si, sinó perquè és un aspecte o és un servei, el de recollida porta a porta, en què hi ha hagut grans diferències. Fins i tot al ple anterior també exigíem encara més reivindicació de l'èxit que ha tingut, però no només això, sinó que també va haver-hi un debat en el moment de les ordenances i de cara als pressupostos d'aquest Ajuntament per reduir la taxa, per millorar el servei, per apretar encara més aquest servei, i es va dir que hi hauria un major control, un major exercici. Nosaltres no ho hem pogut veure, no ho dubtem, és a dir, potser s'està fent, però no ho hem pogut veure a través de les comissions informatives d'àrea o a través d'un seguiment d'això. Per tant, preferim abstenir-nos fins que veiem clarament cap on s'orienta també el resultat final del que serà també tot el que en deriva del servei porta a porta i del que es creu aquest Ajuntament que havia tingut, o aquest govern que havia tingut unes paraules de canvis que s'esperaven en aquest servei i que tampoc encara no sabem què signifiquen exactament. Moltes gràcies, Joan. Vols comentar alguna cosa o no? Passem al punt de votació. Entesos. Abstencions? S'absté el grup d'Esquerra. Vots a favor? Voten a favor PSC, CUP, Gent pel Canvi i Junts. S'aprova per majoria absoluta. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament de Territori, l'Autoritat del Transport Metropolità, l'Ajuntament de Cardedeu i la Societat d'Empreses Segalers S.A. per a la millora de les comunicacions mitjançant els serveis regulars de transport públic de viatgers per carretera a Cardedeu. Ignasi, endavant. Sí, gràcies. Aquest conveni, bé, com sabeu, el servei de bus urbà de Cardedeu no és un servei obligatori de l'Ajuntament, sinó per volum de població que tenim, però en canvi és un servei que ja fa anys que funciona i que tenim la intenció de que així segueixi sent. El fet cert, però, és que en aquest servei intervenen diferents administracions, com s'ha dit, des de la Generalitat de Catalunya fins a l'Autoritat del Transport Metropolità i també l'Ajuntament i, lògicament, l'empresa concessionària, que és la Segalers. El punt potser més sagnant d'aquest conveni és que aquest servei representa un dèficit força important per l'Ajuntament de Cardedeu. Aquest servei es finança a través de la participació de les diferents administracions que hi participen, del servei d'integració tarifària que representa la compra dels bitllets corresponents que fa cada usuari, però malgrat això hi ha un dèficit econòmic d'aquest servei a Cardedeu que arriba gairebé als 162.000 euros i que l'Ajuntament assumeix malgrat tots els peròs i totes les deficiències que no podem deixar de reconèixer que té el servei de bus urbà de Cardedeu. També hi ha una compra de bitllets directes per ajudes a determinats grups socials. Aquesta circumstància, diguéssim, és la que es recull en el conveni, que es va renovant anualment i que en aquest cas, senzillament, amb uns termes molt similars o pràcticament iguals, excepte en el terme econòmic, el que s'ha fet els últims anys, fem en aquesta ocasió. Gràcies. Per part de la CUP es demana intervenció. Nicolás, endavant. Sí, simplement expressar que nosaltres ens abstindrem simplement per el fet de que no hem estat en aquesta taula, no hem estat en les negociacions, entenem que s'ha vetllat perquè aquest preu que paga l'Ajuntament sigui el mínim possible, però en tot cas és una negociació de la que s'ha de fer càrrec al govern i per tant ens abstenim. Moltes gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, alguna cosa a dir? Sí, Joan. Nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. El regidor ha remarcat el dèficit tarifari, si es pot dir així, d'aquest servei. El transport públic és deficitari,
però és evident que és un dèficit elevat, en som conscients també, però no hi ha cap altra alternativa que seguir oferint el servei de transport públic si el que volem és que a Cardedeu hi hagi una oferta de bus que dona cobertura a la pràctica totalitat de barris del municipi i ho fa d'una forma que està ben plantejada de base, és a dir, prestant el servei sobretot a les hores escolars, que és quan més va saturat, podríem dir, queda saturat, de fet, hi ha moments que fins i tot que alguns alumnes han quedat a fora, fins que s'acaba normalitzant a vegades al principi de curs, i a més sincronitza amb l'estació de tren i per tant aprofita la possibilitat d'integració tarifària, la qual cosa fa també que el conveni viable sigui amb l'operador de bus que permet la integració tarifària i no permet altres alternatives com podria ser la municipalització del servei perquè en perdríem aquesta possibilitat d'integració tarifària. Però sí que està clar que fora de l'horari escolar, d'entrades, de sortides, de menjador, l'encaix amb els horaris de Rodalies, tot i que no està mal plantejat, no dona unes ràtios d'afluència molt elevades i això suposa que fora d'aquests horaris l'assistència al bus sigui baix. Per tant, a partir d'aquí, no sé, votarem a favor, però total col·laboració a plantejar o que la regidoria plantegi noves fórmules amb el concessionari, si pot haver-hi alguna solució a demanda, alguna repensada d'horaris fora de l'horari escolar i que si hi ha alguna alternativa per millorar-ho, doncs també hi estarem a favor si és en aquesta línia que el transport públic es mantingui i s'optimitzi, fins i tot utilitzant això noves tecnologies, transport a demanda o altres solucions que permetin que segueixi havent transport públic també entre barris, també amb l'estació, també cap al CAP i també cap als barris més allunyats del poble. Moltes gràcies, Joan. Alguna cosa que dir, Nasi? No? Doncs si us sembla bé passem a una votació. Abstencions? S'abstén el grup de la CUP. Vots a favor? Voten a favor Esquerra, PSC, Junts i Gent pel Canvi. Queda aprovat per majoria absoluta. Passem a l'apartat de mocions. Recordo que el ponent explicarà, intervenció per cada grup si es demana i al final conclourà el ponent que ha presentat la moció. El punt número 7 és la moció per a la reformulació del Pla d'Actuació Municipal 2023-2027 que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana Cardedeu amb l'adhesió del grup municipal de la CUP Candidatura d'Unitat Popular. Entenc que defenseu vosaltres la moció? Sí, endavant. Bé, bona tarda. No llegiré la part expositiva de la moció, si cal repassar-la doncs la repassem. El que sí que els hi llegiré és una cita de la Marta Rojals que vaig trobar molt interessant i molt adient, publicada la setmana passada en una columna d'opinió del diari Ara. La Marta deia: crec en la política i alhora penso que som entrats en el pitjor moment per fer política, un temps impacient i refractari a la complexitat, que boicota tot intent d'aprofundir en res. Jo crec que vostès han estat víctimes de la precipitació i que no han interioritzat el que significa presentar un pla d'acció municipal. Efectivament, han estat refractaris a la complexitat de planificar un ajuntament per un mandat i això els ha impedit aprofundir-hi com era necessari. Després de mesos i mesos d'espera i de preguntar-los què pensaven fer per Cardedeu, han presentat el PAM més tardà de tots els que s'han presentat mai i a més amb unes deficiències molt rellevants. En un exercici de cinisme polític ens anaven dient: si volen saber què farem, llegeixin el nostre programa electoral. Doncs bé, ho vam fer i els citarem una de les primeres frases que hi vam trobar. En el programa electoral dels socialistes deien: promourem la instal·lació d'energies renovables, més plaques solars a edificis de vivendes, mantenint i ampliant les actuals bonificacions dels impostos municipals. No només no han complert, sinó que han fet tot el contrari. Per això crec que políticament no són de fiar i per això ens hem sentit obligats a monitoritzar el seu PAM, que en definitiva és el contracte que vostès adquireixen amb la ciutadania, però sobretot el document que ha de servir de guia a aquesta administració, que és l'Ajuntament, per organitzar-se bé aquests propers 4 anys.
Creiem que si fan trampes en aspectes tan concrets com les bonificacions a les renovables, serà molt més probable que enganyin a la gent en un document al que la gran majoria de ciutadans no accedirà. Entrem al document. En la part expositiva se solen expressar amb més o menys gràcia els objectius del mandat. Què es vol assolir, la direcció cap on vol anar el govern. Aquí se solen posar les bases ideològiques, el perquè de tot plegat, i s'hi accepta una mica d'imaginació i reflexió, però sense perdre de vista que estem parlant d'un pla d'acció. Però, sisplau, evitin l'argot pseudocientífic i esotèric. Ja és la segona vegada que utilitzen el terme de psicoespiritualitat aplicada a l'acció municipal i voldríem evitar que el nom de Cardedeu quedés per sempre relacionat a propostes extravagants, per no dir un altre adjectiu. En aquesta part expositiva vostès han expressat que tenen 6 eixos, però en cap d'ells han prioritzat accions ni desplegat un calendari. Val a dir que dels 6 eixos n'hi ha un parell o 3 que no es distingeixen gairebé l'un de l'altre i que estan posats per posar. Però això no ho valoraré perquè legítimament és cosa seva si s'entenen o no. I el que hauria de tenir importància són les accions. Precisament a la part resolutiva és on es proposen les accions. El primer que crida l'atenció del seu PAM és que en la seva majoria hi ha una falta d'accions concretes i mesurables i que hi ha molta palla, o per dir-ho suaument, hi ha molts intangibles. Les accions que es llisten haurien de ser accions mesurables, verificables objectivament i calendaritzades. Una mica com el que l'anterior govern tenia penjat a la pàgina web amb un Excel, que no era gaire maco, però que ja ha desaparegut. Per exemple, els posaré un exemple. Cobertura de la tercera pista del pavelló. El 2024, acabar el projecte, licitar, iniciar obres i al final del 2024 es pot dir s'ha fet o no s'ha fet. I el 2025, fer les obres, recepcionar-les, s'ha fet o no s'ha fet. Ja seria excel·lent si a més s'hi detallés la dotació econòmica i l'origen de les partides, però accions com les de l'exemple no les trobem. És un document ple de llistes, de coses. Algunes semblen pensaments filosòfics, frases d'autoajuda. N'hi ha una multitud d'intangibles i que no es poden mesurar i que per tant no es poden valorar. Per exemple, aquesta és seva. Tenim una visió holística de la persona i volem treballar des del colideratge, amb visió transversal, inclusiva, bla, bla, bla. Doncs molt bé, tenen una visió holística, però entendran que això no és ni una acció, ni és mesurable, ni és calendaritzable. No hi té lloc en un pla d'acció. O un altre, impulsarem un entorn en el qual els nostres col·laboradors es desenvolupin humanament i professionalment i puguin actuar amb cohesió, sensibilitat i eficiència per afavorir el sentit de pertinença. Com el mesurem, el sentit de pertinença? Exactament que l'anterior. Per altra banda, no hi ha cap tipus de priorització en les poques accions que es detallen i no trobem enlloc una calendarització del qual ho pensen fer. És a dir, com pensen desplegar aquest PAM? Aquest pla falla en allò tan bàsic de què, quan, com i qui. A més, hagués estat fantàstic que cada acció detallés una previsió econòmica, però veient el document que han presentat entenc que això ja seria demanar massa. Llegint el document, un té la impressió que vostès van fer una primera fase d'un brainstorming del que seria l'elaboració, van posar idees i en lloc de seguir es van decidir plantar. No han presentat un pla, han presentat una llista de desitjos i intencions no mesurables. Seguim amb més exemples. El desenvolupament de l'estructura del futur, tothom s'hi ha de sentir cridat i partícip. Perfecte, molt bé, i tant. I això què hi fa la llista d'accions? Com ho mesuraran? Quines accions faran perquè això sigui així? Quan les faran? Ho poden detallar? Mantindrem relacions fluides amb la Generalitat, la Diputació o Consell Comarcal per obtenir el màxim de junts possibles. Ens sembla perfecte. Tenen algun indicador per fluïdesa? Com sabem que són estratègics aquests punts pel 2035 o no pel 2030 o pel 2040 o per demà passat?
Més intangibles, facilitar el desenvolupament de les persones, vetllar perquè a nivell comarcal es disposi d'un nombre òptim de policies, millorar la seguretat i eficiència de l'ús vehicle privat. I així podem seguir fins al final de la llista de coses que han presentat. Són intencions, facilitar, vetllar, impulsar, millorar, seguir. No hi ha cap concreció. No podien haver trobat verbs més abstractes, impossibles de mesurar. No hi ha accions. I recordem que això se suposa que és un pla d'acció. En algunes, molt poques, l'han encertat. Els hi poso com a exemple de com hauria d'anar un PAM. En la secció de gent gran diuen celebrar anualment la setmana de la gent gran a Cardedeu. Ho veuen? Si és que era fàcil. Què? La setmana de la gent gran. Quan? Anualment. Fàcil i mesurable. S'ha fet o no s'ha fet? Faltaria el com, però miri, vist el que hi ha, ja és moltíssim. I deixi'm que els estalviï una part de la seva intervenció. Potser estaran tentats de dir que el PAM que es va presentar a l'anterior govern municipal no era gaire diferent aquest. Doncs els diré que en primer lloc sí que era molt diferent i que a més del document es va penjar una taula a la web municipal on es podia seguir el calendari de les accions i si s'havien complert els terminis. Com he dit abans, aquesta taula Excel massa senzilla segurament ja no hi és. I per altra banda, ja és hora que deixin d'escudar-se sempre darrere la mateixa cantarella del govern anterior. Nosaltres som nosaltres i ells eren ells. Haurien de poder comprendre que estar dintre d'un mateix partit no significa que tot ho faríem igual. Aquí som 4 persones noves al grup municipal actual i en tot cas, ja els hi dic, el govern anterior planificava millor i vostès porten gairebé un any i no han previst res. Tenen la mala sort que aquest grup municipal vol fer d'oposició responsable i que exigeix les coses ben fetes, especialment les que afecten els ciutadans de Cardedeu. O sigui que deixin ja d'excusar-se sempre amb allò de quan vostès estaven al govern i comencin a fer les coses bé. És per això que els proposem reformular el PAM, tal com diu la moció. Primer, a partir dels objectius estratègics, estableixin les principals actuacions operatives, concretin les accions de tal forma que siguin avaluables i prioritzin de forma que en faciliti el seguiment. Segon, incorporin elements de planificació, concretin responsables i calendari. Tercer, incorporin una previsió econòmica, especialment en aquelles accions que són noves. I quart, i abans de fer una nova presentació fallida a la ciutadania, convoquin una comissió de treball de cada àrea per compartir el nou pla amb tots els grups municipals. Gràcies. Moltes gràcies, Eudald. Pots tancar el micro, sisplau? Gràcies. Per part de la CUP, es demana intervenció. Sí, nosaltres ens adherim a aquesta moció, en part per diversos dels motius que ha expressat el company Eudald. Nosaltres estem realment molt a favor de la planificació econòmica, però també de la planificació política del curs en el que estem. Ens hem trobat en el mateix desencís, un programa, un pla que havia d'estar en temps, diguem-ne, abans, que es triga molt això no cal que ho diguem gaire més, es triga molt a presentar i quan es presenta no ens dona a nosaltres certeses, no ens dona tranquil·litat a nivell de com podem fiscalitzar que aquest pla d'acció municipal es porti a terme. Sobta veure que al portal de l'Ajuntament ha desaparegut aquest document que esmentava l'Eudald, aquest Excel, que era tot un compromís de l'anterior govern en funció de calendaris i de priorització també de l'anterior PAM. Ens agradaria molt no només que torni a ser-hi, sinó que a més hi hagi un per aquest mandat. Quan parlem del PAM, del Pla d'Acció Municipal, parlem d'un document
que no és un programa electoral en el qual diem bueno, què farem nosaltres, què faríem si estiguéssim a govern. No, ja estem a govern, ja sou a govern i ara heu de fer que aquelles coses que portàveu al programa es portin a terme, es facin realitat. Com? Amb un pla d'acció en el qual estiguen detallades les accions que fareu, les accions que proposeu per complir amb aquest mandat i, a més, que aquestes accions tinguin d'alguna manera algo del que agafar-se per poder fiscalitzar-les. Si és un calendari, si és una dotació econòmica o, si més no, com deia Eudald en l'exemple, una frase que sigui mínimament mesurable. Nosaltres l'esperem, nosaltres us proposem que recolliu aquesta idea, aquesta moció, si més no, de complementar aquest document perquè nosaltres també podem fer la nostra tasca com a oposició, que és fiscalitzar, a més de donar suport en aquelles coses en les que hi estem d'acord, fiscalitzar que el govern i el bon govern es compleixi i compleixi amb el seu mandat. Gràcies. Moltes gràcies, Nicolàs. Nosaltres farem defensa com a govern. Ignasi, endavant. Sí, gràcies. Bé, un pla d'actuació municipal és el pla que té el govern per fer. Vostès ens l'han demanat, l'hem fet, ara no els agraden les propostes que hem fet. Bé, què vol que li digui? Nosaltres som el govern, vostès estan a l'oposició, la nostra feina és fer govern, la seva, no sé si és aquesta, però de moment és rondinar per tot. D'acord? Cadascú compleix el seu paper. M'agrada, senyor Eudald, que renegui de l'altre govern, perquè vol dir que comencem d'un punt de zero, però ja que m'ha posat tant exemples no em puc resistir a posar-n'hi un, no? Perquè aquest és el pla, que no té massa diferència amb el que... O sigui, no té res a veure amb tot això que vostè demana. El pla que vostès tenien, que van aprovar a l'octubre del 2019, els dos grups, d'això que vostè ha demanat, res de res, no? Li diré només un cas, objectius de la regidoria de salut, desplegar el pla salut, el pla local de salut per fases. 2. Manteniment i control de les colònies de gats. Aquest era el pla d'actuació municipal que tenien el seu nou govern, perquè entenc que vostè ja no forma part de l'herència de l'anterior govern, pel proper mandat. Rendiment de comptes 2019-2023. Desplegar el pla de salut local per fases. No executat. El que és important d'un pla de govern és que es pugui fer, és que es faci. No fer documents que diguin, que diuen, que no diuen i que desplegui vostè tota aquesta explicació que no vol dir res. Per tant, aquest govern té un compromís amb aquest pla d'actuació municipal i si no els agrada, doncs el que... En fi, senzillament han d'entendre que el govern és aquest i que vostès no en són part. Gràcies. Eudald, si vols concloure. Sí, a veure, les propostes que vostès presenten no és que ens agradin o ens deixin d'agradar. Són les seves, vostès estan al govern, fan les seves propostes, només faltaria. No són mesurables ni verificables. Impulsarem, millorarem, això no són propostes. Les propostes són els exemples que els he posat, el que va posar el senyor Abad, farem cada any una setmana de la gent gran. Això sí que és mesurable, això són accions. Vostès han posat intencions, que em sembla molt bé que tinguin intencions i tot això, però això no és un pla d'acció. Si vostès es posen a governar amb aquest pla, no arribaran enlloc. En segon lloc, de renegar del govern anterior, vostè pot entendre el que vulgui, habitualment ho fa, però en cap cas s'ha renegat del govern anterior. Només he dit que són persones diferents amb formes de fer diferents i que nosaltres som exigents. Perdoni, senyor Orozco?
Aquest era el document, aquest document que ha ensenyat amb les propostes que hi havia del mandat anterior. Però, com hem assenyalat, hi havia un Excel penjat a la pàgina web on s'explicava la calendarització i el compliment. I efectivament, hi ha coses que no es van complir, no es va poder fer tot. I no ens anem pas d'amagar, estava exposat perquè ho vegés tothom. Vostès d'entrada ja no fan coses, ja no fan un PAM que sigui mesurable perquè no hagin de donar explicacions. En fi, a bon entenedor s'obren paraules. Si vostès el volen millorar, el milloren, i si no, s'hauran de menjar això que han fet. Sembla que el senyor Orozco vol dir alguna cosa? No, s'ha acabat el torn, gràcies. Passem al punt de votació, si no té res a dir. Vots a favor de la proposta? Esquerra, la CUP voten a proposta. Vots en contra de la proposta? PSC, Junts i Gent pel Canvi voten en contra de la proposta. Queda desestimada la proposta. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la moció per a la defensa del model urbanístic de Cardedeu i protecció de l'entorn agrícola i forestal que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Endavant. Bé, gràcies. No llegiré la proposta tampoc, crec que ni la part expositiva ni la part dispositiva, perquè de fet aquesta moció el que fa és reafirmar, revalidar o repreguntar una pregunta que vam fer al ple anterior i que crec que no va ser resposta, de fet, o si va ser resposta va ser contestada amb una cosa que encara ens va generar més dubtes. Tots sabem que la planificació urbanística és responsabilitat amb un cert grau d'autonomia de cada municipi i per tant el municipi de Llinars pot planificar, igual que ho pot fer el de la Roca o igual que pot fer el de les Franqueses, però si ho fan, com que són veïns, si ho fan a prop de Cardedeu, o com podria fer el de Cànoves, doncs crec que el poble de Cardedeu, a través del seu ajuntament, a través del seu govern, pot opinar. No és que pugui opinar, gairebé té l'obligació d'opinar, i més si són elements que estan a tocar, que poden influir sobre la quotidianitat, sobre la vida, sobre la urbanitat, sobre la realitat urbana que el nostre poble ha dissenyat i que la que facin els nostres pobles veïns pot d'alguna manera o altra afectar. Per tant, és això, és una moció que el que vol és defensar el nostre model urbanístic, deixar clar que aquí tenim una realitat urbana, un poble d'un terme municipal relativament petit, un poble compacte, un poble que al llarg dels anys ha anat fent un urbanisme crec que més que correcte, amb criteris de sostenibilitat urbana, sense nuclis desagregats del seu centre, més dens a la part central, no tant a la part exterior, amb els polígons, la majoria dels polígons, excepte el Marital, que s'ha consolidat potser en un lloc que hauria de ser un paratge natural, però la resta en llocs on tocava, a prop de les infraestructures de serveis, i per tant també hem d'entendre aquesta realitat, fins i tot exigir-la a la resta de municipis, i així ho hem fet, i així s'ha fet, també ho vaig dir l'altre dia, és a dir, entre pobles veïns sempre hi ha hagut digui-li al·legacions, digui exposicions en el tràmit d'audiència de qualsevol tramitació urbanística, ja sigui un planejament general o una modificació puntual. Ara ens trobem això, que Llinars està acabant el seu POUM, en aquesta finalització de POUM fa una última modificació puntual en la seva ordenació, quan la resta, la Comissió d'Urbanisme ja ho ha donat pràcticament per complert, en una zona que no hi era en la seva aprovació inicial de fa uns anys, on l'Ajuntament de Cardedeu, per què no recordar-ho, fa 3 anys va al·legar ja en aquell POUM general, sense ser-hi aquesta part del Pla Morató, i ara hi inclou el Pla Morató, on, entre altres coses, més enllà de la protecció natural, més enllà de la importància d'aquests corredors entre nuclis urbans, tal com considerem i tal com es posa la moció, també ubica elements a tocar de Cardedeu, a tocar del nostre nucli, a tocar del barri de Bellavista, i que suposaran una influència sobre la nostra trama urbana. Serà així. Per tant, nosaltres el que demanem, ja sense entrar en més preàmbuls, és això, és que el govern municipal, en el tràmit d'audiència pel qual encara té temps, es posicioni i presenti les al·legacions en aquesta proposta de modificació d'aquest Pla Morató, però no només per un tema ambiental, no només per un tema de defensa de l'entorn natural, no només per un tema d'una visió global, que em poden dir, no, és que Cardedeu és Cardedeu i Llinars és Llinars. No només per un model que sí que hauria de ser, de protegir, d'evitar continus urbans i de procurar aquests corredors naturals entre municipis, perquè no volem
aquest Vallès ple només o de continu urbà com existeix o com passa allà al Baix Vallès, sinó que volem aquest Vallès verd, no? I aquest Vallès on cada municipi té la seva identitat i la seva compacitat i els seus espais verds al voltant, no només per això, sinó també per defensar les característiques del nostre propi model i evitar càrregues que es poden posar molt a prop, igual que al seu dia vam evitar el polígon de Cànoves, a tocar de les Pongoles i a tocar per tant del nord del municipi, o com al seu dia no vam poder evitar, però tenim una càrrega d'un sense sentit, que és el Golf de Vilalba, que són 120 xalets a tocar de Cardedeu, amb l'excusa d'una zona esportiva, que per cert consumeix la poca aigua que ara tant necessitem, i que algú d'aquí coneix bastant bé, tot aquell procediment del golf, però va ubicar més de 100 xalets a tocar de Cardedeu amb un sense sentit urbanístic. Per tant, això és el que reclamem i el que demanem, això que es posicioni, més enllà del que deia, evidentment, de garantir la protecció de la biodiversitat i dels pocs espais agroforestals que ens queden al Vallès. Moltes gràcies, Joan. Per part de la CUP, una intervenció? Endavant, Nicolàs. Sí, en aquesta línia nosaltres adherim a la moció i només fer una petita exposició històrica de quins són el llistat d'agravis que hem tingut ben a prop del poble, com deia el Joan i com ho expressa la moció. Venim d'anys de lluites compartides que han sigut molt populars aquí a la vila. Salvem Vilalba, per exemple, durant molts anys intentant evitar la catàstrofe que ha estat la inclusió d'aquest golf i aquesta zona residencial ben a tocar del poble i ben lluny del nucli urbà de la Roca. Han estat anys i anys de lluites i de partides judicials, algunes guanyades i la majoria perdudes. Després, amb una altra plataforma que defensava la no inclusió o la no creació del càrting, en aquest cas per part de l'Ajuntament de Llinars, també al costat del nostre termini municipal, més lluny del nucli urbà de Llinars que no pas el de Cardedeu. Aquesta sí guanyada i per tant sepultada i creiem que no tornarà mai més a existir. I bé, com deia també el polígon de Cànoves, hi ha un llistat, tenim una situació molt concreta aquí a Cardedeu, el termini municipal és molt petit, estem envoltats de municipis amb una extensió molt més ampla i tenen normalment en alguns casos, alguns consistoris, no estic parlant d'una voluntat popular ni molt menys, alguns consistoris la dèria d'anar col·locant aquestes coses que donen servei i beneficis a altres pobles ben al costat de la nostra vila. Nosaltres no només no hi estem d'acord amb aquest model de superposar polígons un al costat de l'altre que té l'Ajuntament de Llinars, sinó que a més estem amb intenció ferma de defensar aquesta zona, el Pla Morató, també com a interès ecològic. Cal destacar, i no és una dada menor, i cal que m'agradaria fins i tot sentir quin posicionament té el govern respecte a això. Cal destacar que aquesta inclusió o aquest canvi de qualificació d'aquest pla, el Pla Morató, té un informe desfavorable del Departament de Territori i de Generalitat i per tant no li trobem cap sentit, ni un sentit ni ideològic, ni ecològic, ni polític, ni social, ni tan sols, si voleu, econòmic des del punt de vista dels interessos del poble. Nosaltres volem evitar de totes la idea que s'està plantejant des de Llinars i que entenem que ha tingut el vistiplau del govern de Cardedeu en una reunió celebrada fa alguns mesos entre les dues cúpules.
d'aquesta conurbació que acabi no definint quin poble és quin i que sembli com que Cardedeu i Llinars són dos pobles que tenen un continu asfaltat, diguem-ne, i de comerços o de naus, si voleu, com pot ser alguns polígons que hi ha més al sud de la comarca, i entenem que és absolutament legítim i volem creure que és una voluntat que va més enllà de les posicions partidistes, una voluntat de poble de mantenir aquest pla urbanístic, aquesta idea urbanística que té Cardedeu, defensar-la, presentant al·legacions al POUM, i no només presentant al·legacions sinó deixant clar que aquestes actuacions fan molt més mal aquí al nostre territori que no pas al territori o a la proximitat del nucli de Llinars. Creiem que això hauria de ser unes polítiques més de poble, no tant de governs. I volem creure que respectant el nostre POUM i la nostra idea d'ordenació, l'Ajuntament i el consistori el govern d'aquest Ajuntament en tindrà en compte aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Per part del govern defensaré jo aquesta moció. Ja us avanço que votarem en contra de la moció. Sí que us he de dir que nosaltres presentem al·legacions, perquè jo en tot cas vaig dir que valoraríem la proposta abans de presentar aquestes al·legacions, i un cop l'hem examinat les presentarem. Ara, també s'haig de dir, aquesta moció és una miqueta és un retorn al passat. És un retorn al passat perquè al final el que ha caracteritzat Cardedeu durant molt de temps és una oposició sistemàtica i ferma a allò que volien realitzar els nostres veïns, que a vegades ha tingut èxit, però d'altres vegades no ha tingut èxit. I pel fet del nostre posicionament, aquest en contra de les propostes que venien exercint altres municipis, Cardedeu no ha recollit el fruit d'aquelles actuacions que s'han efectuat a l'entorn nostre. No entrarem a dir quines, perquè aquest no és l'objecte. Estem parlant del pla del Camp Morató. Què farem nosaltres com a govern? Home, nosaltres com a govern, amb els nostres municipis de veïns, sobretot, primer de tot, respecte i sobretot col·laboració. Jo crec que els espais intermunicipals no són barreres, són espais de col·laboració. I amb això hem de treballar amb l'Ajuntament de Llinars. Perquè a la moció sí que anem dient nosaltres que aquest espai és un espai de connexió ecològica. Jo no sé si és un espai de connexió ecològica o no. El que sí que puc dir és que el Pla Territorial Metropolità aquest espai no el marca com a espai de connectivitat ecològica. Això sí que ho he dit i això sí que ho afirmo rotundament. En segon lloc, una de les virtuts que té el Pla Territorial Metropolità és que les seves normes són d'aplicació directa als municipis i en el sòl no urbanitzable estableix dos tipus de sòl no urbanitzable, l'especial de protecció i el preventiu. En aquest cas estem en un preventiu i el propi pla estableix que en aquells espais preventius, si l'Ajuntament corresponent a través del seu pla d'ordenació municipal els objectius estratègics ho permeten, ho faciliten, es pot utilitzar part d'aquest espai per a futurs creixements. Per tant, diguem-ho clar en aquestes coses. No estem en un espai de connexió ecològica, de moment, perquè no està així definit en el Pla Territorial Metropolità. En segon lloc, escolta'm, si Llinars vol fer això, jo no dubto de la bondat de l'Ajuntament de Llinars i no vull ser el defensor de la proposta perquè no em correspon a mi defensar la proposta. El que sí que tinc clar és que el que no puc fer és girar-me en contra d'una cosa que al final potser es pot fer i que si no intervinc en sentit positiu
ens pot afectar a nosaltres i llavors sí que no tindrem cap mena d'intervenció. No podem tenir possibilitat perquè tindrem l'Ajuntament de Llinars en contra. Aviam, al final de les 65 hectàrees que té el Pla Morató, sí, 15 són sòl urbanitzable, 50 queden com a sòl no urbanitzable. 50 no urbanitzable de titularitat de l'Ajuntament de Llinars que, a través d'un conveni, s'han aconseguit aquesta qüestió. Res més, m'entens el que vull dir? O sigui que amb això res més que tenim que dir. Per tant, sí, presentarem al·legacions, però escolteu, presentarem al·legacions en sentit no d'oposar-nos que això es desenvolupi. Perquè a més, el que sí que vull tenir clar és que això es faci d'acord amb la normativa sectorial aplicable. Soc coneixedor que hi ha un informe de l'OTA inicialment desfavorable. Aquest document, un cop abans de l'aprovació provisional, anirà novament a l'Oficina Tècnica d'Avaluació Ambiental i l'Oficina Tècnica dictaminarà el que consideri oportú sobre aquest espai. I després la Comissió Territorial decidirà si l'aprova definitiva o no l'aprova o aquest espai queda exclòs per les raons que ells consideren oportú. Per tant, nosaltres ja demanarem que això es faci d'acord amb la legislació sectorial, però tampoc ens oposarem frontalment en aquesta qüestió. I ho vull deixar clar. Perquè ja hem fet altres vegades aquí a Cardedeu i algunes vegades hem guanyat i altres vegades hem perdut. I les que hem perdut no hem tret cap mena de profit. I això ho hem de canviar. I entre veïns hem de col·laborar. Entre veïns ens hem d'ajudar. I segurament aquesta qüestió pot tenir aspectes positius per Cardedeu. Com per exemple, molt fàcilment, la mobilitat. Ens pot ajudar a resoldre alguns problemes de mobilitat que tenim. A part que, evidentment, podem demanar incidir en tot allò que es faci en aquest espai o, també us haig de dir, si allà hi ha activitats de caràcter terciari, podem parlar amb l'Ajuntament de Llinars perquè gent de Cardedeu pugui treballar en aquests espais. Jo penso que entre tots nosaltres això també és positiu. Que la gent de Cardedeu no hagi de desplaçar-se a Barcelona per treballar i pugui desplaçar-se al municipi veí, ens millora la mobilitat, ens genera ocupació i això és beneficiós per nosaltres. Jo crec que aquestes coses també s'han de posar sobre la taula a l'hora de parlar. Per tant, el nostre posicionament serà en contra de la moció. També us haig de dir, presentarem al·legacions. Joan, si vols intervenir. Sí, em veig obligat a intervenir perquè vostè, senyor Quesada, evidentment utilitza alguns conceptes, alguns criteris generals i aplica el tot per una part. No aplica una part per tot, sinó que aplica el tot per una part. Ens ha explicat com funciona el pla territorial metropolità i ens ha parlat dels sòls no urbanitzables d'ús preventiu. Els sòls no urbanitzables d'ús preventiu tenen aquest caràcter, és a dir, són no urbanitzables. No són els d'alta protecció, no són els de la màxima protecció, però sí que tenen una protecció. I el normal no és urbanitzar-los. Ja ho diu, hi ha alguna possibilitat en cas que sigui estratègic. El propi informe d'urbanisme, perquè suposo que vostès han mirat aquest expedient, quan això es va entrar directament, no després d'una aprovació inicial, però sí una aprovació provisional, deia que en cas que l'Ajuntament necessités estratègicament aquest sòl, aquestes necessitats de sostre terciari, hi ha un espai a l'est on s'ubicaria molt millor aquest sostre. Per tant, si les necessitats no són tan estratègiques, però sí que són, si fossin necessàries, hi ha molts espais a prioritzar abans que aquest, perquè aquí, més enllà que el Pla Territorial Metropolità no el tracti com a màxima prevenció, sinó com una prevenció, o només amb una prevenció preventiva, però encara com a no urbanitzable, i per tant demanen aquest canvi de qualificació d'aquestes 15 hectàrees, després ampliarem amb aquests 50 més 15, sí que hi ha un informe de l'OTA, com vostè mateix ha dit, de l'Oficina Tècnica d'Avaluació Ambiental, per tant de la Direcció de Medi Ambient, que era desfavorable. I era desfavorable pel seu valor de biodiversitat i era desfavorable, i ho posa allà clarament, per la seva pròpia valor de connectivitat ecològica i natural, no només amb la Ria del Fou, sinó amb tots els boscos. Jo no hi he volgut entrar abans, però vostè m'hi ha fet entrar perquè sembla a vegades que només parlant de quins són els criteris del Pla Territorial Metropolità i quins són els subterfugis amb què es pot passar el sòl preventiu cap al sòl no urbanitzable preventiu cap a sòl urbà, doncs crec que era important puntualitzar-ho, amb la seva visió aquesta que deia de treure'n
o no treure'n profit. De les 50 hectàrees de sòl públic, jo crec que això no és la modificació, almenys no està lligat a la modificació. Si ho estigués seria un problema, perquè una cosa és un conveni de cessió gratuïta o onerosa d'un tipus de sòl no urbanitzable i l'altra és una modificació urbanística per passar d'un urbanitzable a urbà. I si això està vinculat, estem fent un conveni a través d'un canvi d'un sòl que no té la mateixa tipologia que el serà la resta. Això és pactar una modificació. I les modificacions de ponts són per interès municipal, no perquè hi hagi altres donacions. I quan es qualifica, vostè ho sap, es fa tota la planificació urbanística. Allò es passa a sòl urbà, amb la part de cessions, la part d'equipaments, la part de zones verdes i la part que queda urbana, amb els aprofitaments mitjos que hi hagin. Però que hi ha 50 hectàrees, això és un conveni, i serà o no serà, però no ha d'estar vinculat. I si està vinculat, parlem-ne. I si vostè ho està avalant, parlem-ne, perquè són dues coses que han d'anar completament separades. I si van lligades, l'urbanisme no parteix de cessions oneroses o no de sòl no urbanitzable. Perquè a canvi d'això es podrien anar urbanitzant i es podrien anar donant sòl no urbanitzable a tots els ajuntaments a canvi de fer urbanisme. No entrarem al concepte de treure o no treure en profit, però és evident que la gent de Cardedeu pot treballar a Llinars i de fet hi ha borses de treball conjuntes entre Llinars, Cànoves, Vilamajor, Cardedeu i molts altres espais per treballar en xarxa amb el nostre empresariat i els nostres treballadors, els nostres ciutadans i ciutadanes que necessiten aquesta feina. I això seguirà fent, hi hagi o no hi hagi sector terciari al Pla Morató o a qualsevol altre lloc. Però en tot cas celebrem que vulguin presentar al·legacions, ja les veurem quan les presentin, però nosaltres insistirem amb la moció, especialment per això, perquè s'acabin presentant al·legacions i l'Ajuntament de Cardedeu es posicioni perquè això es millori, evidentment, amb respecte, això queda claríssim, amb tot el respecte a l'Ajuntament de Llinars i tota la predisposició a treballar conjuntament i a parlar-ho amb el màxim o amb el millor to possible, però amb aquests criteris de defensa de l'urbanisme i del medi ambient. Moltes gràcies. En tot cas, si no s'està d'acord amb les al·legacions que presenta l'Ajuntament a Cardedeu, vosaltres com a grup d'Esquerra les podeu presentar i els de la CUP com a Esquerra també les podeu presentar o individualment. I ens manifesteu el que considereu oportú al respecte. Passem al punt a votació. Vots a favor de la proposta. El grup d'Esquerra i el grup de la CUP voten a favor de la proposta. Vots en contra. PSC, Junts i Gent pel Canvi voten en contra. Queda desestimada la proposta. El següent punt de l'ordre del dia és la moció de suport a la proposició de la llei per a millorar la qualitat de vida de les persones afectades d'esclerosi lateral amniotròfica, L, que presenta el grup municipal de Junts per Cardedeu amb l'adhesió del grup municipal socialista, candidatura de Progrés, del grup municipal d'Esquerra Republicana de Cardedeu i del grup municipal Gent pel Canvi. Ignasi? Sí, gràcies. Aquesta moció neix en bona mesura per una situació de bloqueig d'aquesta normativa que està tenint a nivell estatal, en aquest cas, sobre la millora de qualitat de vida de les persones afectades per l'esclerosi lateral amiotròfica, coneguda com a ELA. Aquesta és una qüestió que afecta a força gent al nostre país, s'estima que fins a 3.000 persones. És una malaltia incurable, amb un pronòstic realment molt dur per aquells que la pateixen en quant a l'evolució que té i que, malgrat tot això, i que lògicament tothom reconeixem, el fet cert és que l'ajuda molt especial que requereixen aquests malalts no està rebent la resposta legislativa corresponent. Alguns o molts coneixereu la situació del porter del Barça, que com a persona coneguda està liderant tota aquesta lluita, del Carlos Unzué. Ell, per la seva situació econòmica, pot liderar i pot gaudir d'uns avantatges que la gran majoria de gent no pot tenir. Si parleu amb persones afectades us diran allò que sempre repeteixen, que aquesta malaltia primer t'arruïna i després et mata, i en aquest cas, com que el resultat final depèn de la investigació, però el resultat inicial, que és la qualitat de vida en el temps de patiment d'aquesta malaltia, sí que està a la mà de l'administració arreglar-la. Per això s'ha presentat un seguit de propostes a través d'una proposició de llei per millorar la qualitat de vida de les persones amb ELA a la mesa del Congrés dels Diputats.
el 22 de febrer del 2024 i hem cregut que era d'interès que l'Ajuntament, a través de tots els seus grups municipals, poguessin traslladar la voluntat de que d'una vegada per totes es doni resposta en aquesta mancança davant dels afectats d'aquesta terrible malaltia, i d'aquí que presentem aquesta proposta. Gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. Per part de Gent pel Canvi, alguna cosa? Jordi? Sí, gràcies. Sí, només comentar que aquesta moció no quedi solament en un paper que adrecem. La trobada que vam fer l'associació d'Adela al Congrés i la rebuda per part dels diputats va ser vergonyosa, només amb 5 persones a la comissió. He de dir que i pertoca, per tant, als grups que esteu a Madrid, tant Esquerra Republicana com el Partit dels Socialistes de Catalunya, com Junts per Catalunya, que sí que hi éreu a la comissió aquesta, representats, a les 5 persones, doncs vosaltres hi éreu, i penso que és important que no quedi solament amb un paper mullat, sinó que pressioneu el màxim possible. Ni CUP ni nosaltres estem al Congrés, per tant tenim altres mitjans, però us demanem que traslladeu amb la mateixa fermesa que feu altres temes i que no torni a caure aquesta proposició de llei com ja ha caigut en altres ocasions. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Per part de la CUP, anava Mercè. Les persones que hem conegut a persones malaltes d'ELA sabem com afecta no només a la qualitat de vida de les persones malaltes, sinó també a les seves famílies, i sabem que necessiten moltes millores perquè, com bé dèieu, també és un tema de classe social. Malauradament, les persones malaltes d'ELA que no disposen dels mitjans suficients no poden accedir a tots els recursos que potser necessitarien per la seva malaltia. Nosaltres, evidentment, votarem a favor de la moció. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè. Per part d'Esquerra Republicana, Eudald. Sí, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, ja ens hi vam adherir la setmana passada, com no podia ser d'altra manera. La ELA és una malaltia especialment cruel i per sort se n'ha pogut parlar i se'n parla gràcies al que comentava l'Ignasi, és a dir, ha calgut que una persona més o menys famosa, una persona que participava amb el Barça, doncs hagi tingut la mala sort de tenir aquesta malaltia i que sigui una persona amb empenta, trempada i disposada a compartir com perquè se n'hagi hagut de parlar. Això lliga una mica amb aquella cita que he llegit abans, de la complexitat de la política i de que volem resultats immediats. I és així, no ho podem negar, però malauradament s'engloba en una situació molt més complexa i que tira molt més enrere. Els malalts d'ELA són uns malalts que acaben la seva etapa vital amb una discapacitat molt important i la clau està en aquesta paraula que he dit, la discapacitat. Hi ha moltes altres malalties que també porten a un grau de discapacitat molt important, potser no tan ràpidament com la ELA, per suposat, però, per exemple, els malalts que també tenen esclerosi múltiple, les demències de múltiples causes, malalties musculoesquelètiques degeneratives, la gent de molt avançada edat. Tot això s'ha d'afrontar amb un sistema sanitari, sociosanitari, que sigui global. Som nosaltres responsables, com deia el senyor Bat, els polítics que estem en actiu. Jo dubto molt que aquesta moció que avui discutim aquí tingui cap efecte. Els nostres partits a Madrid potser en poden tenir més, però hem de fer una mica de memòria històrica. El 2007 el govern de Zapatero va aprovar una llei de dependència que ja va néixer una mica coixa pel tema econòmic, és a dir, disposava 3 graus i ells, l'Estat vull dir, només finançava fins al primer grau. Obligava les autonomies a reconèixer els altres graus i a finançar-ho, sense finançament a les autonomies. Això era molt típic del Zapatero, fer trilerisme
trilerisme parlamentari, i no era prou dolenta la situació que l'any 2012 es presenta el PP i retalla la llei de la dependència, amb la qual cosa la dotació econòmica encara va anar a pitjor, totes les atribucions autonòmiques, tots els indicadors, allò que dèiem de poder-ho mesurar o no poder-ho mesurar, que a vostè sembla que no els doni importància, sí que en tenen, perquè aquesta llei de la dependència marca que en 6 mesos s'ha d'haver pogut avaluar un pacient que sol·licita la llei de la dependència. Això no es compleix, amb la llei de l'ELA es vol modificar a 3 mesos, que jo encara ho trobo massa llarg. Però l'avaluació de la dependència sobrepassa moltes vegades l'any i amb gent, com he dit, dels grups de molt avançada edat, moltíssimes vegades arriba tard. És a dir, ara podem fer una mica de greenwashing amb aquestes mocions i anar a dormir una mica més tranquils, però realment la nota que ens posaria en global és la de suspès, perquè la població amb dependència sol ser la més vulnerable, ja sigui física o econòmicament, i els estem fallant, sincerament els estem fallant. Els agraeixo que hagin presentat aquesta moció, però em temo que fa falta fer molt més. Moltes gràcies per part del PSC, Noelia. Bona tarda. Jo dic que ens adherim evidentment a la moció. Estic d'acord amb quasi tot el que heu dit els companys. No vull repetir-me en dades perquè ja les sabem tots, però sí que volia dir que cada any es diagnostiquen 120.000 casos nous, tot i que es considera una malaltia minoritària o rara. Després de l'Alzheimer i el Parkinson és la malaltia neurodegenerativa més freqüent. És a dir, que és una malaltia que cada vegada va a més. Els que convivim amb la discapacitat, jo personalment sempre he pensat que és una pena que fins que no toqui a tu o una persona que tens al costat no saps el que és això. I sí que és veritat que es necessiten moltes ajudes i que a part de tenir més necessitats et priven del que tens fins a aquell moment, és a dir, que se't complica la vida per totes parts. Aquestes persones necessiten suports, atenció integral, assessorament, informació i acompanyament a les famílies, que és molt important que pensem en les famílies, que les famílies és una part molt important i que sempre tendim a deixar una miqueta al marge. És normal o no és normal. A mi m'agradaria subratllar el que diu el Pepe Tarriza, que és el coordinador de la plataforma d'afectats, que quan ho vaig escoltar em va arribar molt i té tota la raó, i és: però antes que me faciliten morir, quiero que me permitan vivir. I això és el que fa l'ELA. No et permite vivir i vas a morir. D'una manera que si tens diners i econòmicament estàs bé, ho faràs millor o s'allargarà una miqueta la vida, però si no, moriràs ràpid i d'una manera que no és... que no podem permetre. Ja està, només volia dir això. Ignasi, si conclou, sí. No, molt breument, moltes gràcies a tots. Aquesta moció, per una qüestió incidental, no es va presentar conjuntament per tots els grups. Entenc que tots els grups aquí han de tenir el mateix protagonisme i per tant només donar les gràcies a tots i res més. Moltes gràcies. Passem doncs al punt de votació. Vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat. Ara passem a la part del control. El punt número 10 de l'ordre del dia és donar compte a l'informe 29/2023 de la Sindicatura de Comptes relatiu al compte general de les corporacions locals exercici 2021. Si algú vol alguna informació, si no tirem endavant.
El punt número 11 és donar compte dels decrets números 2024/308 al 2024/393 corresponents als decrets d'alcalde i decrets dels regidors, regidores, delegats, delegades. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de les actes de la Junta de Govern Local números 8 a 11 de 2024. I ara doncs passem al torn de pregs i preguntes. Abans per això m'han passat una informació, Eudald, que és que l'Excel està penjat a la pàgina web de l'Ajuntament. M'han dit, ara passarem l'enllaç perquè el puguis verificar. D'acord? Com sempre fem, primer pregs, sisplau que no siguin preguntes perquè així evitarem, primer els pregs i després passarem a les preguntes per part de la CUP. Mercè o Nicolàs, endavant. Sí, faré les demandes corresponents. En tenim 3. La primera, avui que hem parlat d'autobusos i de les Segalers i que és un servei que el poble necessita, tot i que potser en freqüències concretes no hi ha tanta afluència de persones usuàries, ens agradaria demanar que aquest govern valorés la possibilitat de posar una parada del bus a prop del CAP, del centre d'atenció primària, perquè sabem que hi ha persones que tenen dificultats de mobilitat i que la parada de l'autobús no queda ben a prop. S'ha parlat del tema de la sincronicitat amb el tren. Jo he de dir que he estat usuària de l'autobús durant un temps i no sempre està ben sincronitzant en el tren, vull dir que espero que aquest no sigui un dels motius per poder denegar, i no només del CAP, sinó també pensant en les persones grans en el menjador social, que sabem que també hi ha dificultats per poder accedir. La segona demanda seria, aprofitant que hem parlat avui de l'adenda del porta a porta, i com ja he comentat en el seu punt, la possibilitat de poder municipalitzar part dels serveis o alguns dels serveis, revisant la documentació de l'expedient de l'adenda, hi ha un servei que és el servei de neteja de contenidors, que són uns 10.493,406 euros, que demanaríem que es pogués fer la valoració de si aquest servei es podia municipalitzar per part de l'empresa pública C10. Seria una part d'aquest servei, amb aquesta idea de poder municipalitzar parts del servei. I la tercera demanda és una demanda més genèrica i és en relació a l'àrea de governança, serveis generals i modernització administrativa. Ja hem demanat per escrit també en altres moments, també en el moment de demanar el PAM, ens agradaria poder participar, primer saber què es fa en aquesta àrea, perquè no tenim un calendari de reunions de comissions. Malauradament, de totes les àrees sí que en tenim i vam fer demanda en plens anteriors que se'n fes una planificació anual i agraïm que ja tenim una planificació anual. Ja hem dit que volem fer una oposició també propositiva i col·laborativa en aquells aspectes i d'aquesta àrea no en sabem res, no tenim cap reunió, no està cap comissió i demanaríem que, si us plau, es pogués convocar aquestes reunions i, si pot ser, la planificació de tot l'any, perquè ja hem dit moltes vegades que a l'oposició tenim vides, tenim feines i necessitem també planificar-nos per poder arribar i per poder treballar pel poble, que per això estem aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè. Han estat tot pregs, és veritat, res a dir. Nicolàs? No en tinc pregs, tinc preguntes, m'esperaré. Perfecte. Per part del grup d'Esquerra? Endavant, Núria. Ens agradaria saber, ens ha arribat, o hem vist que hi ha algunes fonts del poble que estan tancades i ens agradaria saber quina previsió de gestió hi ha pel que fa a les fonts públiques de Cardedeu. Saber si, i més preveient ja la temporada de primavera i estiu, hi ha poblacions que gestionen a través de brides per controlar el cabdal i de més. Entenem que més enllà de les mesures per sequera hem de ser conscients també que és un servei públic i molt necessari. Saber quina previsió es farà en aquest sentit. Gràcies. Bueno, escolteu. Perdona, Joan, endavant. Sí. Jo tinc tres pregs. Intentaré formular-los com a pregs.
El PAM, tan excel·lent que deia abans Ignasi, no? La paraula escoles bressol surt 3 vegades. La primera per dir que per culpa del govern anterior hi ha una manca de places d'escola bressol. La segona per dir que faran un estudi per saber si es necessiten places d'escola bressol. Qual cosa contradiu una mica l'afirmació anterior. I la tercera diu que es mantindrà la tarificació social que el govern anterior va fer a les escoles bressol. Llavors, és època d'escolarització, d'aquí poc hi haurà el sorteig, tots sabem, al ple anterior hi havia una queixa, tots sabem que la dificultat d'això, crec que vostès després d'un any ja han vist que no era fàcil, fins i tot aquesta contradicció pròpia del seu PAM ho deixa clar, i per tant el prec és que entenent que hauran iniciat ja aquest estudi, tal com es va declarar aquesta urgència i les reunions que es va fer amb les famílies que es queixaven, que es publiqui i es publiciti ja aquesta necessitat de places d'escola bressol segons s'hagi detectat, perquè creiem que potser en aquest PAM hi faltarà algun dia saber quines seran les ampliacions o la futura tercera escola bressol. Per tant, que es publiqui ja aquest estudi que ja deuen tenir. També pregar perquè he vist que en els decrets i resolucions que ens faciliten cada mes s'ha elaborat un contracte menor de col·laboració entre una empresa que es diu Brain Hunters, de quasi 11.000 euros, 10.890 euros en total. Parla de serveis d'identificació i cerca d'una persona per un lloc de treball de l'Ajuntament. Bé, entenc que servei d'identificació i cerca és el mateix que el procés de selecció de personal. Evidentment, quan es contracta d'aquests és perquè no hi ha els mitjans tècnics i humans necessaris, tal com diu els propis informes que hem pogut veure allà. Els processos selectius normalment els fa la pròpia administració, pot tenir el suport de l'Escola d'Administració Pública. Podem entendre que sigui un procediment complicat, però no és un càrrec directiu, i podem entendre-ho que pugui haver-hi un cert acompanyament en aquest procés de selecció, que entenem que serà obert, promocionant amb els criteris d'equitat, d'oferta per a tothom, mirant primer la promoció interna i després, si no pot ser, amb la convocatòria oberta, però els preguem que això no sigui la tònica. Tenim gent vàlida per fer els processos de selecció i els preguem que no calgui aquest assessorament d'11.000 euros per cada plaça que hagi de convocar a l'Ajuntament. Vull dir, s'ha de buscar el millor personal possible, però potser que tenim prou habilitats i prou capacitat per fer això. I la tercera és una demanda que vam fer al juliol, quan va sortir una convocatòria de l'ACA per la millora de les xarxes. Ja entenem el conflicte que hi ha amb el concessionari d'aigua potable i de fet en som conscients, és un debat públic que l'haurem de tractar en algun moment en aquest ple. Cada any que passa es va acabant més la concessió i s'ha de veure com es prestarà aquest servei, però mentre està en la xarxa es pot millorar. L'Agència Catalana de l'Aigua ha tret ja la resolució de la seva convocatòria d'ajuts per la digitalització dels serveis d'aigua potable, els serveis municipals i per la millora de la xarxa. La majoria de municipis com nosaltres n'han obtingut una subvenció mínima de 300.000 euros. És el cas de Canovelles, Sant Celoni, de Cànoves, podem buscar. Sap greu que Cardedeu no hi surti perquè és una ajuda que ha anat a molts municipis i més sapiguem la nostra situació que algun dia, esperem que sigui de forma municipalitzada, algun dia que vindrà d'aquí poc, durant aquest mandat de fet aquest servei el portarà a l'Ajuntament i sabem les mancances, per exemple, de pressió al barri de Bellavista i d'altres necessitats urgents que tenim detectades, més enllà de les complexitats que pugui haver-hi amb el final de concessió actual, i no hagués estat de més aquest servei, ja sigui per la digitalització dels serveis, té una part complicada perquè entra el concessionari, però sí per la millora de la xarxa on l'Ajuntament pot fer execució pròpia i és una oportunitat que s'ha perdut. Per tant, el prec és que no es perdin més d'aquestes oportunitats. Hi ha hagut altres ajuts també del Fons Climàtic o d'altres que esperem que aquestes oportunitats no vagin passant. Això també és un element que podria haver estat en el PAM, una llista de subvencions i línies d'ajuts a la que preveiem adherir-nos o a les que ens hi havíem adherit. Moltes gràcies. Prenent nota dels precs que heu efectuat, ja els estudiarem i valorarem i en tot cas us farem a retorn dels mateixos. Passem a la part de preguntes. Endavant, Nicolás. Sí, la primera pregunta és respecte a les escoles bressol. Ens agradaria saber quina previsió de places estan havent-hi. Abans era allà, ara és aquí. El
nombre de famílies que han demanat plaça i per continuar madurant solucions en aquesta línia. La segunda és respecte al PAESC, al Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima. Ens consta que s'han presentat al·legacions en el període d'exposició pública. Ens agradaria, si pogués ser, tenir una relació d'aquestes al·legacions i també pel coneixement que tenim del tipus d'al·legacions ens agradaria saber si hi ha prevista algun grup de treball, una comissió per treballar aquest pla, per adequar-lo a les necessitats i a les realitats del poble de Cardedeu. I el tercer té a veure amb l'acte vandàlic que va succeir fa unes setmanes, una setmana crec, aquí al poble respecte al màstil que tenim aquí davant de l'Ajuntament, que sabem que fa cosa d'un mes o 2 mesos va haver-hi un altre de menor intensitat, traient l'estelada, aquella estelada que era la que quedava davant de l'Ajuntament. Ara directament ha estat al màstil. Volem saber quines accions planteja el govern per prendre mesures perquè això no torni a passar. No només estem parlant d'un atac contra una part important del poble que té unes idees que estan representades en aquests símbols, sinó també uns actes delictius que no estan tenint cap resposta i que ens agradaria molt que no passessin per alt. Sense anar molt més enllà i fer un discurs molt llarg, volem expressar que nosaltres a principi d'aquest mandat vam parlar d'aquest tema referent a la retirada de l'estelada de l'Ajuntament, que aquesta manca de posicionament podia representar una regressió d'alguna manera en aquest sentit, en el posicionament inequívoc que té aquesta vila respecte a la sobirania de Catalunya. S'ha tret, no s'ha parlat del tema i aquí estem, avançant. El feixisme, com sempre es diu, si no es combat, avança. La inacció mai és una bona opció. Gràcies. Moltes gràcies, Nicolàs. Per part d'Esquerra Republicana, alguna pregunta? No? Perfecte, doncs passem a contestació. Ignasi, en relació al PAESC, les al·legacions. Sí, bé, les al·legacions que han estat presentades, que era d'exposició pública, per tant tothom podia presentar-ne, però bàsicament han estat la del grup municipal de la CUP i la del grup municipal d'Esquerra, no n'hi ha hagut més. Aleshores, ja hi estem treballant internament. Aquest pla va ser elaborat per una empresa contractada a través d'un recurs de la Diputació. Creiem que és interessant que aquesta empresa també observi quines són les al·legacions i quines són aquelles que casen més o menys amb el conjunt de la formulació que es va fer. Igualment, els serveis tècnics interns també elaboraran o estudiaran bàsicament a veure quin és el criteri que considerem adequat. També, lògicament, des d'un punt de vista polític del govern establirem un criteri i sí, efectivament, almenys tinc previst una reunió que no sé ben bé quina naturalesa tindrà, si serà de grup de treball o d'intercanvi d'opinions, en el que mirarem d'arribar a un consens en el contingut final d'aquest PAESC. Això és possible que ens obligui a fer una altra aprovació inicial o no, ja ho veurem, esperem que no sigui necessari si els canvis no són prou profunds, diguéssim, i
i en aquest cas sí, contem amb la participació dels dos grups com per intentar arribar a un consens. Ja els hi avanço que algunes de les seves al·legacions són contradictòries, les de vostès i les de vostès. Per tant, haurem de fer tots un esforç d'intentar trobar un camí en comú. Moltes gràcies. Maria, en el tema de les escoles bressol. Sí, m'agradaria contestar-te però no puc encara. Fins que no comenci el període de matriculació, impossible dir-te. El que sí que et dic és que faltaran places, segur. Li passaré la paraula al Xavier perquè una cosa que s'ha plantejat en relació a les convocatòries de comissions de treball, ho entenc més una pregunta que no pas un prec. Us vol dir una cosa? Sí, volia fer-vos un comentari en aquest sentit. Sap greu que el Blai no us hagi comentat, precisament ens vam trobar la setmana passada en el ple del Consell Comarcal i li vaig fer esment de que aviat ens trobaríem a la comissió. Sí, val? Us explico el què, perquè s'entengui. Vosaltres sabeu que professionalment jo em dedico a això i una planificació estratègica d'una empresa mitjana com pot ser l'Ajuntament, estem aproximadament entre mig any i un any per fer-la. Sobretot quan és participativa, com vol ser aquesta, en relació al personal que treballa. No és una cosa només de la direcció, sinó que és també que el personal hi ha de dir alguna cosa. En tot cas, l'ordre és, hi ha lògicament uns criteris dels que estem en el govern. Aquests criteris s'estan treballant, periodificant, senyor Eudald, amb el personal, perquè justament al final no sigui un conte de la Maria Salamiento, sinó que sigui exactament un programa, com deia l'Ignasi, un programa possible. Però a més nosaltres tenim una ambició que hem dit i hem manifestat, i és que aquesta, diguéssim, organització municipal, a més de fer-la eficient, li puguem donar una certa coherència en el temps. I això què vol dir? Això vol dir que no es pot ni improvisar, vol dir que no es pot anar de pressa, vol dir que ho hem de treballar amb tots, inclús amb l'oposició. I jo us ho vaig prometre, però no és el vostre temps encara, i això ho heu d'acceptar. És a dir, en aquest moment estem govern i tècnics, govern i tècnics. Quan governs i tècnics tinguem una base suficient, no us preocupeu, perquè, insisteixo, és el nostre interès, subratllo, que aquest pla de reorganització sigui un pla que tingui el màxim consens possible, de manera que l'estructura municipal no s'hagi de canviar cada 4 anys. I a més, ara estem en un punt que també vaig subratllar en el seu moment, és que estem en un moment estratègic diferent d'anys anteriors, perquè aquest Ajuntament en 2 anys tindrà un canvi important, perquè passarem dels 20.000 habitants, probablement, la pròxima legislatura serem més regidors, per tant vol dir que d'alguna manera hi haurà d'haver més estructura, i tot això, insisteixo, requereix un temps. I jo els demano, per última vegada, que em facin confiança. Soc l'únic responsable, me'n faré l'únic responsable d'aquest temps, però deixem que la gent treballi tranquil·la. Penseu que, vosaltres ho sabeu perquè heu governat, aquesta casa va amb molta pressió i la gent té la seva feina diària i aquesta és una feina afegida a la diària, no? El pensar exactament com podem treballar millor, com podem organitzar-nos millor. Aviat, ja vaig dir-li al Blai que en un plaç d'un parell de setmanes o 3 setmanes jo podria convocar ja la comissió i començar a dir coses. I per descomptat que esperem la participació de l'oposició positiva. Gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar-me una vegada més. Escolta, en relació al màstil de l'Ajuntament,
No, de l'Ajuntament no, el màstil que hi ha davant de l'edifici de l'Ajuntament. De la mateixa manera que vam fer quan van treure l'estelada, de seguida ens vam posar en contacte amb l'ANC, que em sembla que és la titular del màstil a l'U de Xonses, i els vam informar del fet. Vam treure el màstil, el vam traslladar a la brigada, perquè evidentment era perillós que estiguessin allà, i li vam dir, escolta, està a la vostra disposició, quan vulgueu, veniu i el col·loqueu. Això és el que vam traslladar. Estudiar mitjans perquè no torni a passar això? Ostres, jo miraré, no et sabria dir, perquè aviam, això passa a plena nit i veritablement és difícil. Càmeres, sí, clar. Ja, però jo no sé si es pot gravar directament al carrer, que això hauríem de mirar-ho, perquè una cosa és la porta de l'Ajuntament i l'altra cosa és que enfoqui el carrer, amb la qual cosa agafes a persones i aquí ja entrem en altres qüestions, per tant ja valorarem. D'acord? Però escolteu, no tenim més assumptes que tractar, donem per conclòs aquest ple i res, desitjar-vos a tots i a totes, tenim un cap de setmana llarg, que descanseu i ens veiem el mes vinent. Moltes gràcies.